Per nosaltres és un plaer i un orgull fer el concert d'inauguració del Festival de Cors Joves de Catalunya, perquè evidentment és el nostre terreny, diguéssim, és com a cor jove que som. El programa que presentem aquest vespre és un programa integrat pràcticament tot de peça religiosa, que amb l'acústica de l'església doncs va fantàstic, però clar, evidentment volíem acabar amb alguna cosa més orfeònica i llavors ens farem tres peces profanes. M'agrada molt cantar en cor perquè crec que crea una comunió entre les persones, tant musical com personal, que és incomparable, que no es produeix amb grans orquestres, no es produeix amb cantants solistes. Jo crec que el cant coral té aquesta força que crea una germanor que és incomparable amb altres sectors. Hem estat allotjats al Càmping del Mar, aquí a Malgrat, en uns bungalous, i estàvem tots els cors allà junts, que ens ha permès fer una mica de relació entre els diferents cors, fora dels moments més estrictes d'assaig. Com a cors vam tenir l'opció d'apuntar-nos en 2 tallers diferents, escollir una de les 2 opcions, i l'Albà ens vam apuntar en un taller de musicals dirigit per l'Esteve Costa, i hem estat treballant els 2 matins, durant 3 hores d'assaig, peces de musicals, i després hem preparat també algunes peces comunes amb la resta de cors, que hem assajat també algunes estones durant els matins. Per aquest taller hem escollit un gènere que lliga molt amb el que són els cantaires joves, que és el gènere dels musicals. Tot i això, perquè hi hagués una miqueta d'aportació catalana, hem decidit que en lloc de centrar-nos en els musicals de Broadway, ens centraríem en un musical de casa, i hem escollit un parell de fragments d'obres de Guinovart i també un compositor que és ben conegut a la Federació perquè s'han cantat diverses obres seves en altres ocasions, que és en Josep Oller, i d'aquest musical ens ha fet una petita suite amb 3 fragments, i a més tenim el luxe de comptar amb el pianista Marc Sumsi, que va ser el pianista del musical també quan es va estrenar. En mi caso, el taller era sobre música vasca, música bizitza da, que viene a ser, la traducción es como que la música es vida. Partimos de 4 ideas un poquito diferentes de nuestra música. Tenemos propuestas de gente que está fuera de su casa y añora estar en casa. Luego hay otro tema que es muy importante, el Nerea Izango Zen, que para nosotros es como un himno de un cantautor que falleció hace unos años. Y luego hay 2 cositas mías, una que habla de la belleza del mar Cantábrico y otra que es un poquito rítmica y que rompe un poquito con el resto de las obras, buscando crear una atmósfera con muy pocas palabras, pero con mucho ritmo y con mucho espíritu. Hemos empezado con ejercicios que eran sencillitos a priori, pero que iban despertando la energía que tiene nuestro propio cuerpo, y luego hemos hecho uno de activar la circulación, y a partir de ahí nos hemos ido centrando en el sonido, en el aire, siempre en una masa de aire que sea compacta, que sea larga y que funcione bien, y siempre todo eso con una afinación correcta, un color correcto, y luego aplicándolo poco a poco a las diferentes obras. Durant la tarda d'ahir, de dissabte, sí que va haver-hi els concerts en ruta, que diferents cors van presentar un parell de concerts. I a la nit sí que van venir els Humphreys Quartet, un quartet de barbershop, que van fer un concert aquí a l'església de Malgrat. Samarreta d'imperi, pantalons que no lliguin gaire i una camisa oberta amb topos vermells per no perdre l'aire. Nosaltres som de Humphreys Quartet, som un quartet a capella que fem un estil molt concret que es diu barbershop. Estem molt contents de poder ser aquí a Malgrat de Mar i poder cantar en aquest festival de les corals joves de Catalunya. I bé, esperem que el jovent justament
conegui aquest estil, aquesta manera de cantar, i doncs, a veure si algun d'aquests joves s'engresca i formen el seu propi quartet barbershop. La rumba neix al carrer, filla de cué d'un gitanet. La rumba neix al carrer, filla de cué d'un gitanet. I sa germana, que és la vanera, viu ruixadeta entre mariners. Concert final l'encarem amb ganes, diguéssim, perquè és el moment de mostrar el que s'ha fet al taller, intentant que sigui tan bé com es pugui. És un espai que té unes condicions acústiques molt diferents a les d'aquí, hi ha una reverberància bastant llarga, i això fa que certes músiques costin una miqueta d'entendre si els tempos són ràpids o que es perdi una miqueta el text, i això ho haurem de tenir en compte. El concierto lo encaramos con muchísimas ganas. Ahora tenemos un último ensayo para retocar, dar 2 pinceladas y luego ya vamos a tener un concierto que yo creo que es muy completo. Vamos a tener varias obras de canto común en las que van a participar todos los coralistas y después vamos a tener la música que ha preparado Esteba de los musicales y la música que he preparado yo sobre música vasca. Continuar trabajando así de bien. Enhorabuena, muchas felicidades y muchas gracias una vez más por la oportunidad. Espero que això vagi més i que puguem fer-ne molts més de festivals. Que la gent s'animi a apuntar-se als cors perquè ens ho passem molt bé i és una activitat molt maca i fas molta relació amb la gent.